Vaig començar tocant el baix quan era jovenet, quan tenia 13 anys o així. Però, clar, vaig començar tocant el baix però volent tocar la guitarra. I llavors copiava els guitarristes, que això després m'ha anat molt bé a la vida, perquè després quan em vaig trobar assentat al costat del Paco de Lucía, tenia el baix molt, molt aguitarrat. La gran sort que vaig tenir va ser que se'n va anar el baixista del Paco, l'Emili, i llavors el Jorge Pardo i el Rubén Dantes em van recomanar. Va dir que hi ha un xaval en Barcelona i tal. I en seguida ens vam veure que, vaig veure que allò funcionava, que allò hi havia camí, un camí llarg per recórrer. Jo em vaig quedar fascinat i vaig dir, bueno, pues, ostres, si això és un privilegi, poder estar al costat d'aquesta bèstia, perquè el Paco és el millor, vaja, ha sigut sempre el millor. Estàvem fent el que ens agradava, no? Tant per la inquietud tant del Paco de fer coses noves dintre del flamenc i això que era una cosa que no s'havia fet amb instruments com el baix o com el saxo del Jorge o com la percussió, no? En aquest aspecte i ja es va crear un so, un sonido, que diuen, no? I una manera de sonar que després ha sigut molt imitat, no? Sobretot hi havia un nucli creatiu, que érem el Jorge, el Paco i jo, i el Rubén també, però sobretot el Jorge, el Paco i jo, que fèiem sortien les coses dels tres. No? Estàvem tots entregats per la labor, no? Estàvem tots per la labor, que això és el maco. Això va funcionar tants anys i va tenir aquest pes que va tenir. I això ha sigut la meva història, així, dintre del flamenc. Vull dir que ha sigut... Després he col·laborat amb molts altres flamencs, però la base, el que m'ha enriquit a mi, és estar tant temps amb el Paco i mirant-li la mà, a veure què és el que feia jo, copiant amb el baix, no? Jo sempre he pensat que els temes meus són com cançonetes, que la majoria són molt, molt melòdiques, molt, que es poden cantar. I dic, mira, és com un cantautor sense lletra. El disco que sortirà ara es diu Belle Solitude, que vol dir una solitud vella, no?, de maca. Que no és una solitud que per força, sinó que és voluntària. Si l'aprofites per fer alguna cosa maco, doncs, llavors encara és més maca la solitud, no? Jo he aprofitat la pandèmia per això, per fer això que ha sigut molt útil per mi. Vale? Saps el que seria collonut? Sí, que et gravessin. Vinga. Ara. Perquè fins a llavors era un bitxo raro, no? Que em deien, Paco, el de la guitarra xina que se va, ja li van dir un dia en un concert. I llavors el Paco ja em deia, a la guitarra xina que lo ven a ven. Jo saludava. I vaig estar molt temps siguent la guitarra xina.